Doncs el ciri de festa major, molt popular, almenys per lo que ens fa els que estimem la cultura popular. Tot va començar als anys 80, més o menys, quan el meu pare, el Joan Martí, que treballava a la casa i estava dintre la comissió de festes de la festa major, d'aquelles carruatges que es feien antigament. Poseu un ciri que plourà, poseu un ciri que plourà, i al final què va passar? El regidor de Cultura del seu moment li va dir, no sé si li va donar 1.000 pessetes i vés-lo a comprar. Tot va començar així. Aquest acte es va anar fent com una mica institucional, però petitó, és a dir, en petit comitè. El ciri en si era ben bé perquè no plogués, perquè no es fes mal, és a dir, que no es prengués mal durant tots els dies de festa major, i llavors era una mica com de protecció, per dir una manera. El meu pare això ho estimava moltíssim. El ciri només vull que el segueixi el Margalí. I ha anat innovant i a veure si mica en mica podem fer que aquest ciri sigui una mica més popular, una mica més ampli. I recordo una anècdota una vegada, un dissabte a les 3 de la tarda. Resulta que es posa a ploure, dissabte de festa major, evidentment. El ciri estava apagat. Suposo que algú que passava per allà o el que sigui el va apagar. Sí, el va tornar a encendre i va sortir el sol. Ara això suposo que és anècdota total i perquè Sant Pere devia estar d'acord amb ell, però era així.